Bon dia, em dic Marc Vaquero Pérez i avui presentaré el meu treball de recerca. El meu treball de recerca rep el nom de La història de l'esperantisme al Prat de Llobregat a inicis del segle XX. Em va motivar a fer aquest treball de recerca el fet de que la llengua i els moviments sociopolítics i culturals usualment anaven molt lligats. I vaig descobrir que a finals del segle XIX es va crear una llengua que és l'esperanto, que amb la funció d'unir els pobles del món i tenir una llengua comú. Vaig descobrir també que Catalunya va tenir forta presència, ja que l'esperanto era prou potent en el moviment obrer i Catalunya va gaudir d'un moviment obrer bastant ampli i els cercles intel·lectuals. És per això que l'esperanto va florir bastant a inicis del segle XX a Catalunya. La meva hipòtesi era que, tot i que no hi havia proves en físic, l'esperanto havia estat una llengua com a mínim parlada al Prat de Llobregat. Era un treball que partia bàsicament des de zero i que no tenia cap mena de font que em corroborés que sí que hi va haver un moviment esperantista al Prat de Llobregat. Aleshores va ser una aposta bastant forta, però sentia que era bastant probable. Aleshores la meva hipòtesi era que, òbviament, hi va haver un moviment esperantista al Prat de Llobregat gràcies a que la seva proximitat amb Barcelona, que va ser molt rellevant a nivell esperantista, la industrialització del Prat de Llobregat i la consolidació del Prat com a poble. També una de les meves motivacions era tornar-li alguna cosa a la ciutat que m'ha vist créixer i que m'estimo tant, que és el Prat de Llobregat. Moltes gràcies per escoltar.